En aquest videotutorial veurem com inserir transicions en la nostra presentació. Les transicions són el que serveix per passar d'una diapositiva a una altra. No és perquè entrin objectes dins de la diapositiva ni res. El primer que hem de fer és tenir activat el menú. Aquí al costat hi ha com una fletxeta, podreu activar-ho. Això podria estar així tancat, teniu aquí. I aquí tenim les varies, el de les transicions és aquest. Si passeu per sobre surt el cartellet groc, ja ho veieu. Transició de diapositives. Això s'ha de fer a cada diapositiva, si és que volem fer transicions diferents. Si volem fer la mateixa a tot arreu, per exemple, fem a tot arreu aquest de roda, o fem a tot arreu, no sé, aquest d'iris, veieu que es fa una vista prèvia, o fem a tot arreu aquest de caiguda, que ens cau cap a baix, o persiana en 3D. Doncs podem fer aquesta a tot arreu. Són diferents tipus de transicions. Una vegada hem triat la transició que a nosaltres ens agradi, per exemple aquesta, doncs el que faríem seria, aquí es pot triar algun tipus, espera que no es veu bé del tot, farem una miqueta més gran. Podem triar algun tipus de variant, que d'algunes n'hi ha, doncs la persiana en 3D pot ser vertical o pot ser horitzontal. Aquest, per exemple, no ens deixa triar cap variant. Podem triar quina durada ha de tenir la transició, és a dir, quanta estona ha d'estar passant d'una manera a l'altra. Fixeu-vos que ara dura 2 segons. Si en comptes de 2 segons li fico 3, doncs anirà una miqueta més lent, veieu? No es nota molt, són 2 o 3 segons, però bueno. I aquí tindrem el so, que això seria un so, doncs, jo què sé, la vaca. O podem ficar qualsevol d'aquests. Per ficar música us faré un altre... Hi ha un altre tutorial. I per últim, si la diapositiva ha d'avançar en fer clic, o ha de passar soleta automàticament després de no sé quants segons. Si posem que passi sola, heu de vigilar amb el temps perquè ha de ser suficient perquè es vegi la informació que hi ha en la diapositiva, que moltes vegades configurem això sense tenir en compte què hi ha a la diapositiva, llavors no dona temps de veure-ho. Doncs, per exemple, amb aquesta, si fiquéssim 5 segons, o poder 4 segons seria suficient. Si jo vull fer el mateix a totes les diapositives, només aplicant això, aplica la transició a totes les diapositives, ja ho hauria fet, aplicant aquesta transició. Fixeu-vos que quan nosaltres hem triat alguna opció d'aquestes, aquí al costat ens apareix com una espècie de rombe, com si estigués corrent, que això ens indica que hem afegit efectes de transició a les nostres diapositives. Ara, per comprovar com ha quedat, engeguem la presentació des de la primera i com que li hem posat que passi sol, esperem els 4 segons entre diapositiva i diapositiva perquè vagi passant. Aquí tenim la segona. Fixeu-vos que ara està el compte enrere dels segons i la tercera. Perfecte. I una vegada acabi, fem clic per acabar la presentació, tornaríem al principi. En quant a les transicions, això és tot.